Pausa per reconèixer el camí fet, facilitada per Marta Casarramona d'Anima Mindfulness. I la proposta és que busquis una posició ben còmoda, allà on et sembli, a la cadira, al zafo, en un matalàs. I anem a fer 10 respiracions enrere per començar, per anar aterrant en l'aquí i l'ara. La invitació és que quan inspiris comptis 10 i exhalis. I amb la següent inspiració comptis 9 i segueixis així el teu ritme. I busca el teu cos, a veure si el pots trobar, fent-te ben present dins del teu cos, amb tu mateixa, amb tu mateix. I ves deixant que els sorolls de casa es vagin difuminant en el rerefons. I també el diàleg interior que tenies actiu dins del cap abans de començar aquesta pràctica. Atura'l per uns moments per interioritzar-te i veure com estàs. Quina és l'experiència d'aquest moment? Recordant fer-ho sense judici, afectuosament, amb interès. I primer de tot, mira com estàs mentalment. Si la teva ment està enèrgica o cansada, si està en calma o agitada, si està clara o densa. I després mira també com estàs emocionalment. Busca les teves emocions al tronc, de coll en avall, buscant alguna sensació al cos que et doni una pista de quines emocions estan presents, sense enredar-te en la història, sense preguntar-te si t'hauries de sentir així, simplement reconeixent i posant un nom. O potser fent servir una imatge, preguntant-te quin temps fa en el teu interior avui. Tens un dia assolellat o un grisós de tardor. Hi ha algun núvol baix aquí i allà, hi ha tempesta. Sapiguent que tot forma part del cicle natural. I després mira també com està el teu cos. Quin és el seu grau d'energia? I de benestar. I hagis trobat el que hagis trobat, aprofita per relaxar el teu cos, la teva ment i el teu cor en aquest moment. Inspirant, sigues conscient del teu cos. Exhalant, allibera tota tensió del cos.
Això és un acte d'amor dirigit al teu cos, diu Thich Nhat Hanh. Mantén-te aquí durant algunes respiracions, agafant consciència amb la inspiració, alliberant amb l'exhalació. Mira si potser t'estàs esforçant massa i aleshores fes una pausa i reposa. Deia Steven Bartlett l'altre dia: quan va ser la darrera vegada que et vas aturar un moment i et vas donar el reconeixement que et mereixes per com de lluny has arribat, per tot el que has crescut, per la persona en la que t'has convertit, per la transformació que has experimentat, per les lliçons que has après. Agafa't aquest moment ara mateix per fer una pausa i reconèixer tot el que has superat, els teus esforços i els teus resultats, el teu mèrit. Sent orgull. Assaboreix-ho i reconeix-t'ho. I descansa aquí, en aquesta sensació, deixant anar el que ja ha passat, deixant estar el que pugui venir, sense intentar treure cap conclusió, sense emprendre cap acció, ni tan sols amb el pensament. Tan sols relaxa't aquí i ara, amb les coses tal com són, amb la satisfacció del camí fet, assaborint-lo i reposant per uns moments, permetent-te ser exactament com ets ara. Permetent que la teva ment descansi en la respiració sense cap mena d'esforç. Senzillament sentint com la respiració et bressola des de dins amb el seu moviment i reposant. Recordant-te que el seguir creixent ha de ser un anhel, una aspiració, però no una pressió ni una exigència, que es pot fer des de l'amor, amb gentilesa. I mira de deixar-te absorbir en aquest amor per tu i en aquesta satisfacció, en aquesta pausa per paladejar el camí fet,
en l'últim minut d'aquesta pràctica. I si vols et pots quedar aquí tanta estona com vulguis, o si no pots anar obrint els ulls i recuperant el contacte amb l'exterior, amb el nou moment present, recuperant el moviment quan ho sentis.